Entre 150 i 200 forjadors vinguts de tot el món participaran des d'aquest divendres i fins diumenge a la 14a trobada internacional de forjadors d'Alpens. Els artistes construiran plegats mobiliari urbà que es col·locarà a posteriori al centre històric del municipi. Sent aquesta una de les novetats d'enguany i partint de la idea del llegat del forjador d'Alpens, Joan Prat, que va deixar més d'un centenar d'elements al poble, convertint-lo en un autèntic museu a l'aire lliure d'aquest art. Aquest any tenim un únic projecte, en diem un projecte paraigua, que és mobiliari urbà, i a partir d'aquí l'equip coordinador ha dissenyat 5 papereres i 3 bancs que mirarem de replicar amb els més de 120 inscrits que ja tenim de cara al cap de setmana i, per tant, que ens puguem repartir. Des que el 2009 va convertir-se en una cita bienal, la trobada internacional de forjadors d'Alpens és una de les més importants d'aquesta especialitat que es fa al sud d'Europa. El 2016 va plegar 175 forjadors procedents de Catalunya, Espanya, França, Àustria i el Japó, entre altres països, i enguany preveu mantenir les xifres. Hem passat de 50-70 participants a les primeres edicions, 120, 150, 175 la darrera edició. Per tant, és ben bé que l'ofici està ben viu, que de fet esperem que després puguem anar captant i anar explicant que és un ofici que pot tenir futur, que té futur si et creus l'ofici. La trobada, que se celebrarà a l'esplanada del municipi, començarà divendres. Abans de posar-se mans a l'obra, els participants gaudiran d'una masterclass de mans de Jadran Asténico, considerat un dels millors forjadors del món. Després de la classe teòrica, els participants, dividits en grups, començaran amb la construcció del projecte d'enguany, uns treballs que es perllongaran al llarg de dissabte i diumenge al matí. Si doncs, per treballar un banc necessitem 20 persones perquè surti amb aquells 2 dies i mig, 3 dies, des de divendres fins a diumenge, doncs, sabem que amb 2 bancs potser tindrem ocupades doncs, a 40 persones, però després hi haurà una paperera que potser n'hi ha alguna que entre 3 o 4 persones la faran, i aleshores d'aquells models en podem fer 2 o 3 més, i així amb cada un amb cada banc i amb cada paperera. L'Escola d'Art i Superior de Disseny de Vic, coincidint amb la 10a participació en la cita, ha dissenyat un banc que serà una de les peces que s'elaborarà en l'edició d'enguany. Amb aquesta peça ens agradaria doncs, una mica donar aquest agraïment o un homenatge no, a tot aquest temps de venir al Pens a aprendre dels grans forjadors. A banda de veure els treballs dels forjadors internacionals, al llarg del cap de setmana els assistents podran endinsar-se en aquest art a través d'una mostra d'obres de forja que es durà a terme a la Fàbrica Vella i d'itineraris guiats en els quals es descobriran els elements confeccionats amb aquesta tècnica que es conserva en el Pens. En paral·lel, s'atorgarà també un premi honorífic a la trajectòria d'una entitat o d'un forjador i el 6è premi Joan Prat de Forja Artística que s'escull entre els forjadors que participen en la jornada.